que Ignasi Mora no li calia presentació, jo crec que els premiats del Premi Col·lectiu que atorga el bloc de la Safor Valldigna, l'executiva comarcal, tampoc es cal presentació. Enguany, l'executiva ha decidit que el Premi Col·lectiu recaurà sobre totes i cadascuna de les colles de dolçainers i tabaletes que tenim així, a la nostra comarca, la Safor Valldigna. Com sabeu, són molt nombroses. Com sabeu, des de finals dels 70 i principis dels 80 va tindre lloc a la Safor Valldigna tot un corrent, diguem, de recuperació de les nostres tradicions i especialment d'esta part de la música i la cultura valencianes, tan típica valenciana, i en aquests moments a la Safor, a la nostra comarca, tot el món relacionat amb les colles de dolçainers i tabaleters gaudís d'una situació molt satisfactòria i en ells volem reconèixer el mèrit de la recuperació de les nostres tradicions, de la nostra cultura, de la nostra música, en definitiva, i el seu impuls definitiu fins a arribar a la situació que tenim avui en dia. Efectivament, jo crec que no n'hi ha cap festa amb independència de la naturalesa ni cap manifestació cultural o festiva valenciana que en aquests moments no s'entenga sense la participació d'una colla de dolçainers i tabaleters. Per tant, pensem que s'ho mereixen i que esperem que reben amb molta satisfacció, perquè així ho sabem, aquest premi col·lectiu que atorga un dia el bloc de la Safor Valldigna. Gràcies. El meu company Jordi Puig també presentarà el premi del bloc Jordi. Bon dia a totes i tots, moltes gràcies per assistir. D'alguna manera,